Per què no prometem la lluna? Doncs molt clarament, perquè ho volem aplicar. Perquè tot el que diem ho volem aplicar. Perquè volem governar. Perquè volem guanyar. Perquè volem que guanyi Barcelona. Volem que guanyin les persones. Volem que guanyi la igualtat. Volem que guanyi la justícia. Volem que guanyi la llibertat. I volem que guanyi, deixeu-m'ho dir, volem que guanyi la condició humana. Aquesta és la nostra convicció. Aquesta és la nostra fe. Això és el que nosaltres volem. I això és el que nosaltres farem, amb l'ajuda de tots. Nosaltres sabem que estem al lloc ideal per liderar i governar aquesta ciutat. I si ens esforcem prou, si ho fem prou bé, nosaltres sabem que guanyarem. Esteu preparats per guanyar? Home, quina poca convicció. Esteu preparats per guanyar? Sí o no? Sí! Doncs a guanyar. Jo estic preparat. Si vosaltres esteu preparats, a guanyar Barcelona, a guanyar tots. Moltes gràcies.